que saque el rabo un poni. Ah, sí, avui és un dia especial. Els animals del bosc celebren el Dia de la Terra. Cada any es reuneixen els animalons per celebrar que viuen al lloc més bonic del món. I és que tenen de tot, arbres enormes, plantes de tota mena, boniques flors i rius on refrescar-se quan fa calor. I és que la Terra és un lloc meravellós i aquests animalets ho saben. Us deixem en l'actuació dels grups d'infantil P1 i P2. El sol ja està sortint i els ocellets s'encarreguen de despertar tothom amb el seu cant. Han portat confeti per la festa. Vinga, tothom amunt, que avui és el dia de la festa. Mireu, mireu! La conilleta està sortint del seu cau. Tampoc vol perdre's la festa. Ja tenim aquí el cargol i el ratolí, que han preparat uns dolços per la festa. Segur que estan per llepar-se els dits. Uau! Per fi arriben! No pot haver-hi una festa sense música ni animació. Sort que tenim la guineu, l'esquirol i el cèrvol. Ells s'encarregaran d'animar la festa de la Terra i fer que sigui inolvidable. També són aquí les papallones. Mireu quins colors més bonics. I que porten a les ales. Ah, sí, és la decoració. Quedarà una festa d'allò més bonica. Els animals porten tot el dia enfeinats amb els preparatius de la festa. S'està fent de nit i sembla que està tot preparat. El mussol és l'encarregat d'avisar tothom i assegurar-se que ningú s'ho perdi. Vinga, vinga, que la festa ja comença! Anda, el llop tenia tantes ganes de festa que ha estat el primer en arribar. Sort que s'han recordat de portar el menjar i les begudes. L'orquestra ha començat a tocar i sembla que la festa està començant. Ja estan arribant tots els convidats. S'han posat ben elegants.
I quin ritme! Sembla que la nit serà llarga! Visca la festa de la Terra!